Benvinguts al tutorial de CoreRubrics. Faig aquest tutorial per intentar explicar el funcionament d'aquesta plantilla CoreRubrics que serveix per avaluar amb rúbriques. La plantilla està pensada per avaluar tant el professor sol com coavaluació, que tots els alumnes s'avaluen entre ells. Per fer-ho es necessita que tots els alumnes tinguin un correu de Gmail o d'un Google Apps for Education i els professors, evidentment, també. Per començar el procés, el que ha de fer és el professor entrar al seu correu, en aquest cas ha creat un professor que té una adreça de Gmail, i un cop ha entrat al correu es dirigeix al Google Drive. Doncs anem al Drive. Un cop dintre el Drive, el primer que ha de fer per començar el procés és crear un full de càlcul. Aquest full de càlcul, que en principi està en blanc, ens servirà per crear tot el procés. Per obrir el CoreRubrics, el que s'ha de fer és anar al menú Fitxer, seleccionar Nou i dintre de Nou des de la plantilla. Les plantilles de Google Drive són justament això, no? Fitxers de Google Drive que la gent ha creat i comparteix amb qui vulgui si les pot utilitzar. En aquest cas nosaltres anem aquí on diu plantilles públiques i buscarem aquí dalt CoreRubrics. El que buscarem nosaltres, cerca la plantilla, i la trobarem en 3 idiomes, en català, en castellà i en anglès. Cadascú tregui la que vulgui, en aquest cas jo faré servir la català, CoreRubrics 1.0 i faig utilitza aquesta plantilla. Automàticament es crea un full de càlcul nou amb la plantilla per fer la rúbrica i avaluar els alumnes, ara veurem tot el procés. Aquest full que es diu còpia de CoreRubrics, si podem canviar el nom, podem posar rúbrica, per exemple, presentació oral, CDS o va, per exemple, si és el que estem fent, i si volem podríem posar la data, i serem així rúbrica presentació oral de CDS o va, i la tenim, aquesta rúbrica que tindrem. Ens apareix primer el model de rúbrica que volem fer servir. En aquest cas hi ha 1, 2, 3, 4, 5 aspectes per defecte i 1, 2, 3, 4, 5 estadis on l'alumne pot estar. El primer que hem de fer, evidentment, és personalitzar-ho, això està totalment en blanc, i llavors hauríem de decidir quins aspectes són els que s'avaluen, la rúbrica feta. Això es pot fer amb els alumnes, jo quan ho faig amb els alumnes, que ells la creïn i si ens posem d'acord que en fem una perquè se la facin seva, o se li pot donar als alumnes una feta i s'ha acabat. En aquest cas me l'invento, evidentment s'ha de pensar ben pensada, però me l'invento perquè veieu el funcionament. Imaginem que estan fent una presentació oral, doncs avaluarem el to que tenen, la comunicació no verbal que fan servir, comunicació no verbal, també el material de suport, si fan servir un PowerPoint o no, o com funciona. Podríem parlar també del llenguatge que utilitzen. I suposem que no en vull més, me'n sobra un, o me'n falta, en aquest cas diem que me'n sobra, no hi ha cap problema, s'elimina, suprimeix la fila, es marca la fila, suprimeix i ja està. La segona, un cop tenim els aspectes, hauríem de posar per cada aspecte quina descripció és la bona, no? Per exemple, utilitza el to correctament durant tota l'exposició. Ja tenia la primera descripció, el mateix per avançar, per aprenent, per novell, això en tots els casos, ara no ho faré que seria molt llarg, però construïm la rúbrica. Suposem que ja la tenim construïda i llavors només ens falta posar les valoracions, els pesos. Primer, quan val cada un dels estadis, en el meu cas he posat que experts són 4 punts, avançats són 3, dependents són 2, nivells són 1, i els pesos. Clar que en aquest cas en tenim 4, no poden valer el 20% perquè només seria el 80%. Per tant, si considerem que tots són igual d'importants, doncs per exemple el 25, anem a suposar que no, aquest el considero més important, li poso el 30, aquest el 20 i l'últim, per exemple, el 25. Això serà per calcular notes. Sempre és difícil passar de rúbriques a notes perquè són coses una mica diferents. Una cosa és parlar amb rúbriques, que és a veure a quin nivell estàs, i l'altra això és quina nota té. Però que de moment encara puntuem notes a les avaluacions, doncs d'alguna manera ho hem de convertir. I per això posem aquests pesos i aquests valors. Després, el segon full, que diu alumnes, aquí el que fem és posar els alumnes i les seves adreces. Podem avaluar alumnes o grups, tal com posa aquí, grup o alumne. Si posem alumnes, per exemple, Josep López, me l'invento, i suposem que tingués l'alumne una adreça que li he creat jo, corerubrics@gmail.com. Donaríem el seu nom
i la seva adreça. Si en lloc de ser un alumne fos un grup, doncs en lloc de posar una sola adreça, posaríem al costat una altra i una altra de cada un dels grups. En aquest cas m'ho invento jo i vaig a fer... Em poso 4 o 5 alumnes, Garcia, majúscula, i accent, Garcia, i l'adreça, m'invento ara, podria ser qualsevol, arroba l'institut, no? Institut, podríem tenir encara un tercer alumne, el David Pérez, per posar noms fàcils, podríem tenir David Pérez, arroba institut.cat, per exemple, i un quart d'alumne, que fos Cristina, mira, Bosch, i podríem tenir Cristina Bosch, arroba institut.cat, que sigui igual, de Bosch, però ja és igual. Molt bé, un cop tenim tot això configurat, ja tenim la rúbrica que volem, ja tenim tots els alumnes que ens interessen, podem canviar la classe o per grups. Fixeu-vos que el menú coavaluació amb rúbriques ha canviat. Apareix ara, crea el formulari per avaluar amb rúbriques. Vagi aquest menú que no hi era i ja el crea el formulari. Com que és el primer cop que fem servir aquest corrúbrics, el primer que ens farà és demanar permís per utilitzar el nostre correu i enviar correus i els nostres fulls de càlcul. Per tant, trio aquesta opció, però no la fa. Ens demana automàticament si li donem permís perquè puguem enviar correus, li donem els permisos a corrúbrics i l'opció no l'ha feta, simplement li ha donat permís. Per tant, el que he de fer és, altre cop, tornar a coavaluar i ara sí, crea el formulari. El que està fent és, a partir d'aquesta rúbrica, crearà un formulari perquè els alumnes puguin contestar. Em demana quin nom volem que tingui. Doncs hem de posar-hi presentació oral, tercer d'ESO, per exemple. Vull posar-li algun nom que jo després entengui fàcilment. L'ha executat, ha finalitzat, ja està creat. Si m'anés a la meva unitat, veuria que efectivament ja apareix presentació oral tercer d'ESO A. És el formulari, però normalment ni l'obro ni faig res, està allà. Ara he de decidir si puntuen només el professor o puntuen els alumnes també. Si fem avaluació només del professor o coavaluació. Si fem coavaluació, l'opció que tenim aquí en el menú és enviar el formulari als alumnes. Rebran tots els alumnes l'enllaç del formulari per correu perquè contestin. Si només ho ha de fer el professor, evidentment no els enviem als alumnes, sinó que el professor obté l'enllaç ell per poder contestar la rúbrica ell, el formulari. No? Anem a fer coavaluació, per tant els enviem el formulari als alumnes. S'executa i tots els alumnes estan rebent un correu amb el formulari aquest per contestar. Anem a veure què és veritat. Em vaig aquí a una altra pestanya que tinc, on tinc l'alumne, un alumne que es diu Corrix. Poso la seva contrasenya i accedeixo al seu correu. Quan entro me'n dono compte que efectivament ha rebut un correu nou, que es diu formulari d'avaluació, presentació oral tercer d'ESO A, es diu, i que si entra el que veu és aquí tens l'enllaç per puntuar la tasca als vostres companys. I té un enllaç molt bé. Suposem que estem a classe, l'alumne surt a la pissarra, al PowerPoint o el que sigui, i vol fer la seva presentació oral. Tota la resta d'alumnes, a través del mòbil, a través de tablets, a través de l'ordinador portàtil si tenen, qualsevol sistema serveix, qualsevol dispositiu, accedeixen a aquest formulari i trien quin alumne van avaluar. Mira, suposem que vaig avaluar el Josep López. Josep ha acabat la seva presentació i llavors cada alumne tria el to si l'ha utilitzat o no, tria la comunicació verbal i posaria les puntuacions que faci falta. Acabat. Això ho farà un alumne, ho farà un altre, ho faran tots els alumnes. Vaig a fer-ho dues vegades perquè hi hagués com si hi hagués dues puntuacions i el Josep l'han puntuat dos alumnes perquè tingui dues puntuacions. Molt bé. Quan ha acabat el Josep, enviem l'altra resposta i, per exemple, ho fa la Marta. La Marta fa la seva presentació oral, tots els alumnes, cada un d'ells, envia una resposta per la Marta. Després, podria passar el David, el mateix. Quan ha acabat el David, tothom ha escoltat el que ha fet, avalua i puntua. I ja està. I l'últim, doncs resulta que és la Cristina i avui no ha vingut i no l'avaluarem. No passa res. Això és la feina que fan els alumnes. Un cop han vist els seus companys, a tots els puntuen i envien el formulari. Si me'n torno al professor, veiem que el menú coavaluació ha canviat. Resulta que ara té processar les respostes del formulari. Quan ja tots els alumnes han contestat, triem l'opció processar les respostes del formulari. Automàticament això ens crea un full de càlcul
com el que veieu aquí, després de rúbriques alumnes, amb el dia i l'hora en què ho hem fet, en aquest cas 26 de gener a les 11:34, i ens diu el que ha passat. El Josep l'han puntuat 2 persones, ja ho hem vist, l'ha puntuat ja 2 vegades, i la mitjana de to és un 4. Vol dir, com que era 1, 2, 3, 4 en el nostre cas, la rúbrica, fixeu-vos que hem puntuat amb 1, 2, 3, 4, vol dir que tothom l'ha puntuat com un expert. La comunicació no verbal té un 3,5, per tant, uns quants l'han comentat expert i uns altres l'han puntuat com avançat, està al mig. Material de suport, la mitjana és 3, per tant, representa que està avançat, i el llenguatge, igual que la comunicació no verbal, està entre expert i avançat, està aquí al mig. Això, d'alguna manera, hem d'acabar puntuant amb una nota final per poder-ho tenir a la llibreta d'avaluació, no és que ens agrada entusiasmi, però és com s'ha de fer, ja que hem de posar al final del trimestre alguna nota, i llavors s'ofereixen 2 opcions. Perquè aquí, com que no és una cosa fàcil passar les rúbriques a notes, doncs jo pel que he vist hi ha 2 opcions més generalitzades. Una és agafar l'ítem més baix, en aquest cas material de suport, i comptar aquesta nota. Si té un 3/4, és un 7,5. Hi ha gent que considera que el valor de la rúbrica ha de ser el més baix de tots. Si en un aspecte està baix, evidentment no pots fer la mitjana, perquè si aquest aspecte està baix no té la competència assolida. Hi ha altra gent que fa la mitjana directament, i llavors que és aquesta d'aquí, en aquest cas el que fa és la mitjana pels pesos. Doncs aquest 4 el compta un 25%, aquest 3,5 un 30%, aquest 3 un 20% i aquest 3,5 un 25%. La mitjana li dona un 8,81. Doncs ja ho tenim, l'alumne amb les seves puntuacions. Veiem a cada un dels aspectes quina nota té, on està situat exactament, quanta gent l'ha puntuat i les notes que li surt al final. Veieu que la Cristina no l'hem puntuada i li surt no avaluat. Per acabar el procés, si el professor és el que avalua sol, ja ho ha fet. Si els alumnes han puntuat, també ho han puntuat. Ens falta fer el retorn. Cada alumne ha de saber com ha estat puntuat, ja sigui pel professor o sigui pels alumnes. Per això al final ens apareix aquí al menú enviar resultats als alumnes. Cada alumne rebrà un correu, només ell, amb els seus resultats. Si clico, ens demana, voleu enviar la nota global als alumnes? Podem fer que els alumnes només rebin la nota de cada un dels aspectes, sense fer mitjanes ni res, o podem fer que hi hagi la nota global. Vaig a dir-los que sí, que li vull enviar la nota global. I llavors em pregunta quina de les dues notes vull. Si la nota ponderada dels ítems, l'última, li dic que sí, o només amb l'ítem més baix, que seria que no. Vaig a dir-li que sí, i que enviï el 8,31, el 7,63, el 8,38, l'envio. Aquí s'acaba tot el procés, ja està finalitzat. Si vaig al correu de l'alumne, que el tenia aquí obert, tanco aquest formulari, i me'n vaig aquí, veig que ha rebut un correu amb el resultat de la rúbrica i veu que de la rúbrica, diu, mira, el to, que era expert, avançat, aprenent o novell, t'han posat un 4, per tant ja sap que està expert. A comunicació no verbal sap que té un 3,5, per tant sap que està entre expert i avançat. L'han puntuat els seus companys o el professor. El mateix en material de suport, el mateix en llenguatge. Com que hem dit que enviï la nota global, a més li apareix la nota global del 8,81. Si li haguéssim dit que no l'enviés, doncs aquí no el tindria i ja està. Cada alumne només rep la seva puntuació i llavors sap com l'han vist el professor o els altres alumnes. Un cop s'ha acabat això, fixeu-vos que coavaluació en rúbrica es posa reiniciar el procés. Si el clico, torno a estar com al principi. Per tant, em torna a demanar crear un formulari i torna el procés al programatiu. Per què serveix això? L'avantatge és que si aquesta mateixa presentació oral, la mateixa rúbrica, la volem fer servir d'aquí 3 mesos en el mateix grup, doncs ja la tindríem feta. Vindríem aquí, l'únic que faríem seria crear un altre formulari nou, ens alimentaríem el formulari, ens aniria el segon formulari. Aquest cop faré que sigui professor, no serà l'alumne. Vaig fer que sigui professor, obtenir l'enllaç. El professor diu, aquest és l'enllaç sencer, molt bé, te l'agafes, copies i l'enganxes aquí. I és el professor el que contesta. Mira, al Josep li poso aquestes notes, és que sí, només li poso una, evidentment, perquè sóc un professor. Envio una altra resposta, a la Marta li poso aquestes. I els altres no els puntuo. El procés continua com he fet abans, processo les respostes, i l'avantatge és que, com que he reiniciat el procés, fixeu-vos que me'n posa dues, de tal manera que jo puc comparar. I dic, mira, el 26 de l'1 a les 11:34, el Josep López tenia un 4,3,5, 3,3,5. I, en canvi, dies més tard, té un 4,3,3,3. Per tant, ha empitjorat.
En lloc de millorar la rúbrica, ha acabat empitjorant. Llavors, dia de nit, si vaig reiniciar el procés, en aquest mateix full, tots els fulls diferents, de diferents rúbriques que hagi passat. I llavors em serveix per comparar si l'alumne aquest està avançant o no està avançant. I fins aquí el funcionament del Corrubix. Espero que serveixi d'ajuda i que pugui ajudar a les classes a avaluar amb aquest sistema. Moltes gràcies per la vostra atenció.